Vamos a seguir con otra protagonista del Campeonato de España Absoluto de Atletismo celebrado en Valencia. En este caso, ella se estrena en el medallero absoluto, aunque ya tiene muchas medallas acumuladas en otras categorías. Es una mediofondista del norte de la Comunitat Valenciana. Para más señas de Benicarló, y se llama Carla Masip. Hola, Carla. Benvinguda a Crono. Enhorabona, primera medalla de bronce en un absolut que aconseguissis. Moltes gràcies. Sí, va ser una carrera que no ho esperàvem, però mira, al final va sortir. Tu no ho esperaves tampoc en el Promesa, recorde fa un any quan estigueres així, i ja em portes 3 en Promesa, 3 medalles d'or en categoria Promesa, ara assumes esta medalla de bronce en l'absolut. Continues somiant, no? Sí, home, està clar. A veure, sí que és cert que en algun moment tu planteges que pots arribar a aconseguir la medalla de bronze en el d'Espanya absolut o l'or a Salamanca, al Promesa, però fins que no ho tens ahir realment no eres conscient de lo que has fet. Estem mirant ara precisament les imatges justament posteriors a quan acabes la carrera, vas abraçant-te amb les companyes. Què penses en aquest moment? Ahir dius, ostres, tot l'esforç que has fet ha donat el seu fruit. I mira, ahir estaves alçant els braços quan vaig veure el meu entrenador i estàvem tots superfeliços. Perquè tu havies imaginat aquesta carrera de la manera que va eixir? Sí, a veure, estava clar que hi havia 2 clares favorites, que era Sol i Marta, que era l'or i la plata, i el bronze eren unes quantes, estava Laura Méndez, estava Lucía Rodríguez i estava jo. I nosaltres teníem el plantejament de que el bronze estava entre nosaltres 3. I al final tot va sortir com vam plantejar, que una carrera tàctica, Laura se'n va anar, i després ens van quedar unes quantes darrere i l'últim 200 meu, que sempre confio, vaig anar progressant i vaig poder pillar Laura i després allí acabar al final. Quan preguntes sobre tu sempre me diuen que eres molt competitiva, molt bona competidora i que estratègicament saps jugar molt bé les teves cartes. Sí, és que la sort que tinc és que durant la carrera no em poso molt nerviosa i tinc el cap molt gelat i, per exemple, quan Laura se'n va anar, moltes hagueren anat darrere seua, però el fet que jo em quedara allí a soles en les altres companyes i no decidiríem anar per Laura, crec que va ser una decisió correcta, al igual que Laura quan ja se'n va anar prous de metres, 20 metres, que són preocupants perquè quedaven 3 voltes. Sí, perquè tu hi ha un moment de la carrera que dubtes quan veus que se'n va tant... No, quan vaig veure Laura que se n'anava va ser un canvi molt fort i jo la deixo anar-se'n i me quedo en les altres perquè ahí estava Lucía Rodríguez, que vulguis o no, és una xica que té menys de 4,20 i que corre un muntó. Perquè tu, de fet, de moment tens quasi millors resultats que millors marques, no? Per dir-ho d'alguna manera. Sí, perquè, mira, en la pista coberta sols t'he dit que vaig fer la meva marca en la semifinal, la meva marca personal en la semifinal, perquè el nostre objectiu és preparar els campionats, no buscar grans marques. Sí que és cert que a l'aire lliure busquem més marques per a veure si podem anar a un campionat internacional, com va ser l'any passat, però fins l'any passat l'objectiu era guanyar els campionats i ja està. Esta entrevista ja te la volia fer abans que aconseguiries la medalla de bronce del Campionat d'Espanya Absolut, però vam decidir esperar, perquè tenia el pàlpit de que podies donar-nos grans notícies, però la veritat és que portes una trajectòria en categoria júnior, medalla d'or en 800, en categoria promesa, 3 medalles d'or en 1.500, les 2 pistes coberta i el campionat que es va fer a Torrent. Impressionant, Sí, si m'ho hagueren dit fa uns anys no m'ho haguera cregut. Igual manera que se m'hagueren dit d'una medalla, que haguera aconseguit una medalla absoluta sent promesa, haguera firmat, però sense pensar-ho. I és que si te poses a cavilejar, veiem que a poc estem fent un bon camí i que tot està anant bé de moment i esperem que seguisca així. Què diuen a Vinaròs?
de Carla Massip? Estan tots supercontents i no sols per mi, sinó també per la gent que està darrere meua, Xavier Fontelles en aquest cas, i molta altra gent del Vinaròs que està ajudant a Xavi i entre tots que... Xavi és el teu entrenador. Sí, sí, sí. I ell és un dels que m'ajuden a progressar cap avant. He vist algunes imatges teues amb Xavi, abraçant-vos, quan acabeu la competició, la complicitat amb l'entrenador i la fidelitat, en aquest cas per part teua també, cap al seu treball, està donant fruits, no? Sí, sí, fa uns anys quan vaig vindre aquí a València teníem l'oportunitat de canviar d'entrenador perquè entrenar a distància era un poc difícil, però em porto tan bé en ell i la relació és tan perfecta que vaig dir, prefereixo baixar el rendiment i seguir en tu que anar amb un altre entrenador i no estar tan a gust, que és el que realment importa dia a dia. I per això també en el Club Esportiu Vinaròs estan encantadíssims amb tu. Sí, sí, som una família allí. Ens ha arribat un missatge des de Vinaròs per a tu. Vull que mires este monitor i que estigues molt atent al que te diuen. Carla, enhorabona per les medalles aconseguides a este últim campionat d'Espanya. Enhorabona per tota la teva trajectòria. Sé que treballes molt dur, sé que al teu costat hi ha moltíssima gent del club esportiu, els teus entrenadors, la teva família. Simplement dir-te que és un orgull com a regidora poder estar en aquests moments aquí per a donar-te les gràcies per portar el nom del club esportiu Vinaròs per tot arreu d'Espanya. Moltíssimes gràcies, seguís treballant i de veres, de tot cor, enhorabona. Que bé, no? Ostres, sí, no m'ho esperava en cap moment. I és que el fet de que te reconeguen no sols la gent del club, sinó institucions i gent important de Vinaròs, tant de Vinaròs com de Benicarló. Perquè això és el que passa, no? Perquè ara molta gent dirà Carla, de Vinaròs, tu no eres de Vinaròs. No, jo soc de Benicarló, soc més benicarlanda que les Carxofes. I en Benicarló t'han dit coses, també? Sí, en Benicarló són els que primer me feliciten, sense deixar costat a Vinaròs, però ells tampoc mai s'obliden de mi. Espera, que tinc un altre missatge per a tu també, en aquest cas des de Benicarló. Estigues atenta, a veure si t'agrada. Com a alcaldessa de Benicarló, et dono l'enhorabona per les últimes fites aconseguides en nom de tota la corporació municipal i com a màxima representació del nostre poble. Els benicarlandos ens sentim orgullosos dels teus èxits i te donarem tot el suport del món per a que arribes el més lluny possible. Enhorabona, moltes felicitats i a seguir treballant per arribar a lo més alt. Al pas que vas te dedicaran un carrer. Home, això us faltaria, però el fet de que tanta gent te reconega i te felicite diàriament t'ajuda perquè no tots els dies surten bé les coses i no sols és la carrera del diumenge o la carrera del diumenge passat, sinó que hi ha molts dies darrere que han sigut durs i que no t'han anat tan bé com esperaves i que al final aquestes felicitacions t'ajuden a tirar cap endavant. M'agradaria que te coneguérem un poquet millor, els nostres espectadors. Tu estàs estudiant Educació Física, no? Sí, Ciències de l'Activitat Física i l'Esport. I vols ser professora. Sí, correcte. De fet, vaig llegir en una entrevista que donares, que em disculpi el company que no recorda exactament en quin mitjà era, però que digueres que si te donaren a triar entre ser professora i atleta, vols ser professora. Sí, a veure, si ho poguera compaginar, bé, però si no, jo de lo que anem a viure és de professors, no d'atletes. I si hi ha un moment que no puc compaginar-ho, me decantaré per preparar-me les oposicions i ser professora, si tot va bé. I, a banda, l'esport, per descomptat, és la teva vida, no? Clar, a veure, jo en tot moment intentaré compaginar-ho, fins ara ho estic compaginant tot superbé i espero poder seguir-lo compaginant molts anys més, perquè... De fet, la teva parella també és esportista, no? Sí, també. Imagina que estaria ell allí en la grada, en el Luis Puig Mirante i patint, no? No estava perquè tenia... No me digues que no va anar a veure. Tenia carrera, això és el problema de les parelles, que esportistes, que si tens carrera, malament. I en quina carrera estava ell? Ell corria el 10K de Castelló i no res, va córrer, va fer marca personal, com que supercontent. Ah, sí? Com li diuen al teu nòvio? Guillem Segura.
Guillem Segura, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Escolta, de què te vas quedar més content? De fer marca personal en el 10K o de la medalla de la teva xica? Home, de la medalla és molt més important, això. Quina campiona tens, no? Sí. Home, però encara la guanyo jo, però encara ella no me guanya. Bueno, a les sèries ràpides estem ahí. Sí, perquè per sort m'ajuda quan durant el gener que estem a casa m'ajudava a les sèries i a les curtetes li guanyava, però a les llargues ja no estava tan clar. Bueno, les curtes són hasta 30 metres. A partir de 30 metres ja m'escapo jo. Guillem, dis-me algo de Carla que no hagin dit. Alguna cosa que t'agradaria dir d'ella, tu que la coneixes bastant bé. Bueno, és el que heu dit vosaltres, que és una persona molt treballadora i molt sacrificada, que té una força de voluntat molt gran i té la sort que també de poder estar en tots nosaltres i la tenim molt ben arropada i així quan està més malament entre tots l'ajudem i sobretot és ella és tan, el que he dit, tan treballadora que tot el que se proposa encara que sigui difícil ho acaba aconseguint i ja ho podem veure ara al Campionat d'Espanya absolut i sub-23 que vamos moltes emocions i al final tots contents vam acabar. On vas veure la carrera? Mos estaven donant els premis a Castelló i estàvem en lo mòbil els companys del club esportiu i jo l'estàvem mirant ahí sense volumen i sense res, però bueno, ho vam poder veure ahí més o menys. Quin patiment, no? Sí, estàvem tots que no diem res, estàvem ahí només mirant i ja està. Pots dir-li alguna cosa? Bueno, que l'estimo un muntó i que moltes gràcies perquè m'ajude diàriament i és que este hivern ha sigut un poc més complicat del normal i gràcies a ell per part tot ha sortit superbé. Guillem, moltíssimes gràcies per participar també en esta conversa. Clar que sí, una abraçada. Ha sigut un hivern difícil. Sí. I al final has aconseguit el que li havies promès a la teua cosina Eva, de que anaves a guanyar una medalla per a Eva. Pues sí. És tot per ella. He tret forces d'on no podia i abans de la cursa pensava en ella, durant la cursa pensava en ella i al final això que he aconseguit és per ella. Pues Eva, la teva cosina és una gran campiona, ja ho has vist, està guanyant moltíssimes medalles i tu també eres una gran campiona i estem segur que ho vas a treure. Pues Carla, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, felicitats per tot el que estàs aconseguint i moltíssima sort, que estem convençuts que vas a donar-nos moltes més alegries. Moltes gràcies i gràcies per convidar-me, que és tot un gust estar així tan arropada. Encantats de fer-ho. Nosaltres seguim així, en Crono, amb més històries i més protagonistes.